Aquí som gent de la ceba. Benvinguts a la cebeta. M'espanta la idea creuar la frontera. No sóc de pols, però... Bé, doncs bona vesprada a tothom i benvinguts un dia més a la cebeta, el podcast més escoltat de Vilanova de Meià. Celebrem-ho, celebrem-ho. Bona vesprada a tothom, esperem que estigueu d'allò més bé, que us poseu còmodes i que escolteu aquest 6è podcast de la cebeta. Un podcast entre amics que va començar doncs, amb les ganes de xerrar una mica de tot i de res i que avui hem anat fent passos i estem aquí presentant a tots vosaltres. Avui sense convidat, però amb molts temes que parlar i que esperem que us ho passeu d'allò més bé. Una salutació també a tots els que ens escolteu des de YouTube, Spotify i tots aquests llocs on podreu escoltar aquest podcast quan vosaltres vulgueu. Escolteu-nos, seguiu-nos també a Twitch, molt important, perquè volem arribar a la xifra de 50. 50 seguidors. Per tant, ara és el moment. En fi, comencem la cebeta, som-hi. Com esteu, nois? Avui celebrant la nostra nostrada castanyada. Què tal? Comencem per en Josep. Josep, com estàs avui? Bueno, castanyada anem una mica tard, Bueno, no passa res. però sí. Especial castanyada i no Halloween, remarcar-ho, perquè són catalans. Ens hem de reivindicar, d'alguna manera. Sí. Hem de defensar la cultura. Hem de defensar la terra. Bueno, tot bé, no, Josep? Bueno, Podria estar millor, en Josep. Ja en parlarem. anem millorant. Jordi, com estàs avui? Jo estic força bé. Sí? Alguna cosa a destacar? Normal, com sempre. Hòstia, Ja estàs està? molt... Veig molt xof, no? Sí. No, estic... Li falta arrencar. Em falta arrencar. Oriol, com estàs avui? Com t'has despertat? Jo, bueno, vinc d'una setmana tràgica. Sí? Però, bueno, abans de parlar de la meva setmana tràgica, vinc a fer... a dir que bàsicament la castanyada és com els calçots. La calçotada la pots fer quan vulguis. Vull dir... Ara. El que importa és tens un marge de 2 mesos, la intenció. però la pots fer quan vulguis. Després, vinc d'una setmana tràgica per molts motius. Exàmens... Però a part d'exàmens no vaig poder anar a Racó de Nana. Primera... Fallo garrafal, jo trobo. Sí, va ser molt tràgic allò. I moltes despedides. Ja en parlarem més endavant, però... Setmana dura. Coses tristes han passat, Sí, no estem sí. del tot contents. Adrià, tu Estem millores tristos. o no? Estem tristos. Sap greu, però no. L'Adrià, Estic no. bastant cardat, jo. Estem tots bastant En plan, cardats. bastants exàmens, diguéssim que han anat. Vale? No, han anat bé. No patiu. Han anat. No vulguis ser optimista, han anat. Sí, han anat. Han anat. I això, i també setmana dura. Hi ha gent que ha marxat. Ens han deixat. Però bueno, que ens animarem. Però tornaran, Adri, tornaran. I tant que tornaran. Messi. Va, perdó. Bueno, en fi, doncs ja ho veieu. Un mes complicat, un mes des de l'últim podcast i que han passat moltes coses, no? Un mes d'octubre intens, mes d'octubre de festes Trist, però moltes festes. i comencem per això, per les festes. Què tal les festes de Banyoles? Com han anat? A mi m'han agradat molt aquest any. Han sigut unes festes molt completes, jo trobo. Hi ha hagut grups brutals, events brutals. No sé, molt treballat tot, jo ho he trobat. M'ha agradat molt. No, sí, la veritat és que s'ho han muntat molt bé. S'ho han muntat molt bé. Jo no vaig poder gaudir gaire, suposo, però sí, diuen que està molt bé. No? Molts esdeveniments així, amb joves. El jovent hem de pujar. El xat hem de m'estima, mantenir eh? les ganes, hem de mantenir la xispa de Banyoles. Però sí. Adrià, anava a dir què ha que- sigut el millor per tu de les festes? Jo, sincerament, crec que, personalment, han set potser de les pitjors de Banyoles. Perquè potser no les heu gaudit massa bé. Jo crec que és En plan- això, Un dia no vaig poder anar-hi, que és el de Rocco, i l'últim que hi havia tota aquella coses amb els dracs i no sé què. Quins fallos, Tampoc vaig poder venir. Quins fallos. Adrià, molt dur. Adrià, I Pues, això- doncs a mi m'han agradat molt aquestes No, festes no, de sí, Banyoles. En plan, van sincerament. estar bé, però sí. Però en plan, potser no són les millors. No em sap greu. Jordi, destaca coses, va, coses positives. Cosa a destacar, número 1, jo crec. Una barraca molt especial per mi, la de Piragua. Era Piragua, no? Kayak polo. Kayak Polo, perdó. No passa res, no passa res. La barraca de Kayak Polo tenien una festa muntada Buah. brutal. Buah. Hi havia, ficaven cançons, per exemple, ficaven d'en Quevedo i en Bizarrap, però Quin tamasso,
El Sí, detall, no. el detall a destacar... No s'ha és que- sentit prou, el Tomaso. Que pesats, tio. I t'ho dic. El detall a destacar és que hi havia una persona, no direm el seu nom perquè Hem de per mantenir la privacitat, privacitat. que estava al cim de la barra tocant el violí, el mateix ritme de la cançó, era brutal, era un espectacle. Em va Com agradar era, moltíssim. Jordi, com era? God. Era God. Aquest senyor ja pot arribar lluny perquè va cardar una festa allà a la barraca, nano, que poques se n'han vist El tenia igual. tothom mirant-lo així. Era I increïble. a sobre, amb aquell tio que anava amb la bombona de gas comprimit, o d'aire comprimit, era un espectacle. No, per mi podien tancar els concerts de barraques i quedar-nos allà al Kayak Polo i la nit estava Ja, solucionada. potser... Totalment. Es podria fer un rànquing de barraques, eh? Ep. I el kayak polo jo crec que aspira a topo, eh? Sí? Kayak polo. Anem a l'ús al Seante. Adrià, quina és per tu la pitjor barraca? La pitjor barraca? Jo ho tinc molt clar, eh? Jo ho tinc molt clar. Vaig a pensar bé, eh? Josep, tu que tens tan clar? Mira càmera i digue-ho. El centre excursionista. Ostres. No, home. No. Jo crec, estic amb en Josep, crec. Buf. Jo no, Jo No, sé s'ha de dir contra. que la Sí, part de contra. dalt era molt top, la cima que estava privada. Clar, però a la part de dalt tu no hi pots entrar. Per això. Però un moment, van fer un event molt guai al centre excursionista que si tu pujaves en un pernil ibèric Ah, sí? el podies aconseguir. Això estava molt guai, això no va Sí, fer-ho. sí, sí. Moment, Altres és que estem barraques. oblidant una barraca que hi ha la primera vegada que ho he vist. La de Fontcoberta també, déu nhi No, però és que un moment, La a del festes punk. de Banyoles La del Era hi molt havia cutre, una era molt barraca, cutre. era de Vilademuls, crec. Vila Sí. de Punk. Vila de allò- Punk. Sí, sí, sí. No la vaig veure. no. Una organització de Vilademuls a barraca. Bueno, igual que Fontcoberta, tio. Ja, però... Però què? És que Vilademuls, Està qui més a prop. collons coneix Vilademuls? Amb tot respecte. És broma, Vilademuls, gent de Vilademuls. Ens diuen des del públic que pareix la pitjor és la del Rem. Jo, sincerament... El Rem? No, moment, és que hi ha una barraca que encara hi és. Vull dir, han tret totes les barraques, però hi ha una barraca... La del Humboldt Banyoles. És un Què escàndol. els hi passa als de Humboldt Banyoles? Per què no desmunten? No treballen aquesta gent. Ara això sí que s'ha de dir. La del centre excursionista van muntar un tinglado de Caldeu, 2 pisos, allò semblava Manhattan, el que és la- i van desmuntar-ho dimecres de la següent setmana, ja estava tot fora. Molt trempats, aquesta Molt gent, trempats. I la del Humboldt, que era un quadrat, encara hi és. Encara hi és. És passa un res. escàndol. Tu vas allà i ja... Tu ens ja fer una atrapada després. Hi havia una barraca que tenia un gos per allà voltant. No sé si era de la barraca o era un gos... I vaig veure un puto gos allà voltant, per mig de les... Entre dues barraques, entre la Vila de Punk i la centre excursionista. Ara anava a dir, devia ser o d'un o de l'altre. L'altre. No sé què hi feia allà, aquell Jo gos, crec que també el però... vaig veure. Sí, sí, vio... No, però no era pas a cap I era gros el gos. No, sí. No, Bueno. però podem puntualitzar un altre cop amb lo de Vila de Punk? És supercutre, aquest És nom. un banc. I sobre anava Però- com molt de però una futuristes. cosa, On és un estava festival, situada és un aquesta? festival, és un festival, això. En És aquella de- barraca hi havia gent de més de 30 anys, en plan, no trobes ningú de menys de 30 És anys un allà. festival full punky, full rave que es fa a Jo crec, Vilademuls. però inclús s'ha de Hòstia, està bé això. No,5 està molt bé, ja hi Això- anirem. Ja hi anirem. La Sabeta farà un apunta directe maneres. des de Vila de Punk. No, que ja. és- On s'ha de estava donar més situada? visualització al punt. Al costat del centre excursionista. Ah, vale. Ara ja sé quin és. Ah, vale. És que aquella Ja zona està d'allà clar. hi havia moltes barraques i jo que no les identificava. Bueno, hi havia centre excursionista, la del Punk, la del aquesta Humboldt, del punk no feia després venia gaire la, bones la vibres. del Kayak, L'Indepe, nano, l'Indepe. Falta la l'Indepe. dels Castellers i hi ha gent. Al costat de I, Vila... I al costat d'Higent hi havia un altre. La del bàsquet Banyoles. No, Aquell era del bàsquet Banyoles? hi havia algú de Banyoles. Xats, no? No, els parxats era a l'altra banda. A l'altra banda. Ah, una de la Fals, rara. Eren els de la CUP. Què dius? Allò són els esparxats. No, a l'altra banda, al costat del Humboldt, entre el Humboldt i el Vila de Punk. Bueno, en fi, tu. Les barraques La Indepe. sempre estan bé. El bo de les barraques de Banyoles és que encara que portin un cartell plofi, estan molt bé. Vull dir, les barraques... Quan vulguin, tan ens podem xules. fer un Està molt bé. programa des d'allà a De, l'escenari. En poder, directe, podríem, en viu. I si fem el, I si fem des una d'aquí, aquesta a la càmera, demanem des de la Sabeta, l'any que ve, fer el pregó de les festes de Banyoles. Jo ho veig factible. Jo Vaig ho molt factible. totalment factible. És una cosa que es farà. Bueno, en fi, les barraques ja ho he vist. Més coses que han passat aquestes festes de Banyoles. Ha tocat un gran grup. Un grupàs. Un grup local que avui s'estrena aquí a la Sabeta posant música a aquest programa. Un espectacle. Rocco Banana. Els que vau venir, que sou pocs, digueu-ho, locura. sou molt pocs. De fet, només soc jo. Només ets tu. Sí. Va ser brutal. Va ser un De principi a concertàs. final va ser... Va ser un concertàs. Va ser una locura. Van fer cançons noves. Van fer els tres. Van els fer tres freestyle amb un raper, no sé com es deia, ho sento. Però m'ha mudar molt també. Era un bon raper, eh? Era bo, era bo. No era en pausa, però era un bon raper. Hòstia. Noves. Reape. I això, un 10 Van de fer les tres concert. cançons noves?
Sí, no? No me'n recordo, crec que sí. Des d'aquí us Sí, convidem crec que a que les sí. escolteu. Mm. Molt bones Que, totes. sí, han Recomanen. tret EP recentment. La meva preferida, Sibila. 3 cançons. Sibila, Sibila. Massa bona gent i Un final anunciat. Anunciat. Ahir van tocar Albert Serra, també en primícia. Albert Serra va Albert Serra, molt bona cançó. Molt bona cançó. un molt bon concert. Bueno, doncs bé, no? Les festes ens van agradar. Sí. Amb alguns més que altres, però No, bueno, sí. no passa res. No passa Van res. estar bé, però... Sí. Ah, i una altra crida que volem fer des d'aquí. Des de la Sabeta ens volem apuntar al Ball de Bastons. Bueno, Sí? Això s'ha de parlar internament. Jo Ens m'apunto, volem ja, apuntar al Ball de Ball de Bastons. Bastons. Tenim moltes ganes Va, d'anar sí. amb el Ball de Bastons. És que jo era un somni que tenia, en plan, jo anava a l'entorn. Es feia 5 de primària al Vall de Bastons, jo me'n I recordo. jo no vaig fer el Ball de Bastons. Bueno, ni tu És ni que no, jo. Espineta que tots s'amagava. anàvem a l'entorn i cap el va fer, eh? No ho sabia. No, però sí, no el vam fer. No sé per Se'ns ha què, quedat una espineta però no el clavada. vam fer. No, s'ha dit que veies els de més grans fent-ho i t'entrava enveja. Sí. M'agrada molt. Bueno, que ens volem apuntar, tu, en fi. Doncs molt bé, les festes han anat bé, han anat bé. Tu, anem al tema aquest de que estem una mica de dol. Estem dolguts. Sí? Estem dolgudíssims. Alguns Bueno, més que altres. Alguns més que altres, Alguns perquè més que aquí a la altres. nostra, a la meva esquerra tenim gent perica, gent de Cornellà, però Ah, jo no soc perico. no passa No, jo res. tampoc. No Jo passa soc del res, Quim Escorxa, no passa ja res, està. no Jo passa només res. diré que s'ha mort una part del català. Del català o del molt gran, catalanisme. Sí. Jo penso que aquest tema li deixem tot a l'Adrià. Adrià, endavant, explica'ns com ha sigut per tu aquesta setmana, intenta narrar el màxim que puguis els fets i escalf des d'aquí, tot teu. Mira, va ser el, No, mira càmera, mira. va ser el dijous, no? Dijous? Va ser el Va dijous. ser dijous. Va ser el dijous a la tarda, A les 6, crec, eh? jo tornant de la uni, tot, bueno, no content no, perquè havien donat una nota a l'examen. Arribat a casa, obro el mòbil i veig, culers, us haig de dir una cosa. Jo aquell moment vaig dir, joder, algú no va bé. Bueno, hi havia moltes coses que ja no anaven bé, però... A part Sí, d'això, a part Els d'això fa vaig, molt temps que no anem bé, però bueno. Ens aguantem. vaig mirar el vídeo, hòstia, un vídeo molt emotiu, Un espectacle de vídeo. i era perquè en Piqué deixava el Barça. Però no a final de temporada, sinó ara. Nau. De fet, Ara mateix l'està deixant, de eh? fet, ara jugarà. Nau. L'últim partit jugant contra el Màlaga o alguna cosa així. No, L'Almeria. L'Almeria. El Màlaga està com a tercera divisió. Doncs sí, va ser un moment molt xof, tio. Vaig posar-me a veure el vídeo, la pell de gallina. Que trist, eh? Tot trist. Jo crec que Trist això... i bonic. Sí, Havia d'acabar d'alguna Sí, és una cosa que havia d'acabar, però no m'ho esperava, saps? Va ser No un t'ho cop esperaves, això. dur, inesperat. Totalment. Em va deixar sense aire a mi. Però s'ha de dir que el tio ha sabut plegar, jo crec. Vull dir, ha plegat, ha fet un vídeo, la gent li ha dit Piqué ets el millor Si us en recordeu, el 2-8, el famós partit de del Bayern. partidàs, Sí, Partidàs. ens van rebentar. Va sortir Ens a dir- van rebentar. va sortir i va no dir, me'n recordava si de- algú necessita, el Barça necessita canvi, si algú Partidàs, necessita però, marxar, Jordi. Sí, el clàssic. m'ofereixo a marxar el primer. I què ha fet? No, han marxat altres, però ell ha marxat. Sí, ha marxat, anava a dir, ha marxat com 4 o 5 anys més tard, però no passa res. No Sí, passa de- res. bueno, Ja que encara no han marxat, a Jordi Alba, ei, ja sé que ens veus. I Ferran Torres, quan vulguis, també marxa. No, però que ara ho està fent bé. Que l'hem de cuidar, Bueno, ja. ara- Ja has de donar mimitos. Bueno. Pel xat diuen prou de futbol. Apoyo l'emoció. No, però qui ho ha dit? Una altra cosa que Polipastisser 2 i amb és Juaca. important que Albert, toquem. tu estàs bé. el vídeo d'en Gerard, el vídeo més vist a Twitter en català, què n'opineu? Orgullós que sigui del Barça. Piqué, president de Catalunya. A veure. T'imagines que jo sempre he tingut una opció, en plan, en Florentino, president d'Espanya, i a Laporta, president de Catalunya. M'ho compreu o no? No. No, no. Tu creus de veritat que seríem molts presidents? En Florentino és molt Jo bon crec que president. seríem la màfia més gran En d'Europa. Florentino tornaríem a la Però- dictadura d'en Franco. quasi. Tornaríem una època gloriosa. Però tindries calés. Espanya tornaria a robar l'àtom, seríem rics. Sí. És veritat, ho diuen pel xat. Abans ho hem dit, però no s'ha sentit. Hi ha un l'àudio de l'Auronplay en el vídeo d'en Piqué. Sí, És és veritat. És- En ja el hauríem principi que el comentat, critiquen van en, passar coses. en Piqué, surt allà Piqué out. Piqué out. Sí. Bueno, en fi, Adri, esperem que aquesta xerrada t'hagi ajudat Sí, a no. treure tot el que portaves He dins. tingut 2 xerrades aquí amb la paret i... I bé, eh? Paret. T'has Que ajudat. per cert, En plan, hem estat... Digues, Oriol. bueno, és també futbol, però és igual. En Piqué té l'Andorra Futbol Club. Potser se'n va fer un de Last Dance a l'Andorra Futbol Club. Segur que sí, Oriol. Jo crec que no. No. Jo crec que Jo- aquest tio se'n va a casa seva. Ja per acabar el tema d'en Piqué, a mi, quan ho vaig veure l'última imatge dient ja ho sabeu, tornaré amb el palco de fons, On te mirava?
On te mirava? Què es veia de fons, Què està eh? mirant? On te mirava, El senyor on te Palco. mirava? Això vaig veure a Twitter. Piqué president. Mirava No, Paco, no. mirava Piqué Paco. president. En fi, tu. Bueno, top 10 batalles d'anime més èpiques de la història serà en la Puerta contra en Piqué a les pròximes eleccions. No, sí, Ojito. sí, Aquí queda totalment. dit. Bueno, en fi, tanquem el tema En futbol. Goku contra en Fischer també està molt bé. Més seguim. coses que han passat aquesta setmana. A veure, jo Ah, això... per cert, jo el Barça això... està jugant ara, acaba de començar el partit. No ens importa, triar. Continuem. Seguim. seguim, Adrià, seguim. Jo això no me n'he enterat gaire. L'Oriol, que és un expert en el tema, ens ho explicarà molt millor. Jo Però un expert en el tema. això que ha passat un transbordador xino i que ha estat a punt de caure a Espanya, què és això? Molt resumit. Els xinos estan fent una estació espacial, Xina, no internacional perquè Xina no és, van tirar un coet que portava un mòdul d'aquests i bàsicament ho han de fer amb un coet perquè òbviament això està a l'espai Sí, no. i el coet clar, va perdent parts a mida que puja perquè no les necessita i pesen molt. Què passa? Pues que una d'aquestes parts que pesa 20 tonelades, pesa el seu, normalment això està programat perquè caigui a un lloc, però els xinos no. Els xinos confien que com que la Terra és molt gran i hi ha molts llocs buits, cauran algun lloc buit. I va pillar l'òrbita per caure a Espanya. Què va passar? Que no va acabar caient a Espanya. Però em sembla molt fort. O sigui, És la loteria. en plan, imagina't estar allà a la reunió dels alts caps aquests que envien el coet. Literalment. Oh, però hauríem de vigilar a veure on cau. És igual! La pela, no caurà pas a Xina, molt petit. Però és que ho inflipa. Però ja, i en si, plan, i si Jo crec que cau fort- al mig de, jo què sé, de Nova York? que sí, Què? Happens, happens. que literalment és que, No, Però és que realment sí, si cau al mig de Nova York comença una puta guerra mundial. Però vull dir, és, Sí, és, sí, molt, sí, és sí. molt totxo. En plan, és deixar l'exèrcit comença una guerra, no, és brutal. En Xin Hong-hun... No tenen por de res, aquesta gent. Això demostra que Xina té... Adri, això, què comentari? En Chin Hong Hun. No, com es diu el president? El president En de Kim Xina. Jong-un? Xi Jinping, crec que Xi es diu. Jinping es diu. No. Però Kim Jong-un és el de En Corea Corea del Nord. sí. Del sud. S'ha inventat quatre síl·labes de merda Sí. i les ha dit. Ha juntat la H, la X i la I i ha inventat un nom xino. Cabron, Adrià, me cago en Déu, tio. I al final se sap on va caure? Al Pacífic, va caure finalment al Pacífic. Però, bueno... On volies que hagués caigut, Oriol? Madrid. A veure, Madrid, però la pregunta és on? Perquè pots decidir lloc. Vull dir, què vols que l'elimini de Madrid? Com era el barri pisco de Madrid? Com es deia? Salamanca. Salamanca, per Salamanca. Disculpa. Pues allà... Salamanca. De caps. Vallecas. No! Oh, el Rayo Vallecano, aquí som molt I a fans. més Ah, pobre... som fans, a Cádiz, som fans. Sempre ho porteu tot el futbol, és increïble. Perquè el Rayo Vallecano és un equip que el portem al cor aquí. A Múrcia. Jo... No sé com es diu, però el Rayo Vallecano no m'agrada a mi. Té un nom molt guapo. És que Té empaque, té empaque. Que sí, que sí. Totalment. Jo de petit triava els equips de futbol que m'agradaven pels colors de la camiseta. Sí. El Màlaga m'agradava perquè m'agradava el blanc i blau. A Màlaga, que està tercera, no? Està tercera, sí, és de les últimes coses que s'han I també m'agradava el Racing de Santander perquè era verda fosforita i era l'única camiseta verda fosforita que hi havia en aquell temps. Bueno, Bueno, en fi, molt bé, doncs esperem que no caigui cap més transbordador especial i que els xinos s'ho pensin una mica abans de tirar-lo, no? Perquè sí. estaria bé, Sí. estaria bé. Sí, sí. Bueno, no és pas el primer que tiren, No, va, és que en Però- els últims 2 anys crec que 3 vegades han coinflipejat que han perdut el control. Hòstia, aportando datos, Oriol? Sí, sí, jo aquí, un interessat. Anem a altres coses aquesta setmana. Altres coses. Josep, Jo. com estàs? Jo. M'ho has preguntat abans, t'ho torno a dir. Fatal. He acabat exàmens. Setmana tràgica, no? Setmana tràgica, també. Què tal els barcelonins? Com va per la gran ciutat? Bueno, tampoc és que surti gaire del pis, però bueno. Bueno, però has vist algun fet inesperat aquesta setmana a Barcelona? Jo no l'he vist, però sí que s'ha matat gent a Apolo. No has sortit de festa, tu? No, No? no. Potser no seria aquí, sí que sortit de festa. Clar. A veure, Què ha passat? Quanta gent s'ha mort? Explica-ho bé. 2 persones. S'han mort 2 persones al mateix lloc, amb una setmana de diferència. Coses de Barcelona, suposo. Sí, bueno, Apolo havia que pot donar Però un cubat o una Jo només sabia de la primera, la segona és com algú. Però és que l'impactant és la primera, realment. La segona és La realment primera és algú que totxa, la van segona- apunyalar pel cel. Explica què Barcelona, la què va passar. Bueno, Batalla campal. a veure, la cosa va anar. Era un jugador de rugby australià que estava aquí, a saber fer què? Amb un amic, no? Vas dir abans? Sí, crec que anava amb un amic. Amb un amic seu. Suposo. I estava borratxíssim a Apolo. Trifàsic. És Com una persona que jo sé que no direm. Estem No. parlant de la mort d'una persona, però és igual. Com un suspecte. I es va tirar per un Història forat. està Pola, no? Per un conductor de ventilació, per ser exactes, crec que Un és. forat. En sèrio? Un forat negre. Era un forat negre i va dir el saltaré Pau aquí. aquest va veure un No, forat negre perquè- i va dir de caps. En plan, crec que vull saltar d'un costat a l'altre i al mig hi havia un Crec que forat. vas això, no? Va saltar i Què va- no va fer-ho. Però a tot això hem d'afegir que el tio se'l va trobar 2 dies més tard. Vol dir que aquesta
animalada de saltar d'un costat a l'altre el va fer sol. Sí, sí. En el sentit de... Estava allà... Ah, espera, era darrere una porta d'emergència. Que hi havia un precipici a la porta La d'emergència. cosa és, hi ha una porta d'emergència i sí, no sé com va. Pues va marcar tipus un Joan Dausà, I s'esperava que l'agafessin. Vés a pot saber. ser. Però algú l'hauria vist que s'havia mort. No, no, La veritat. ningú A veure, si s'inventarà. estava en un forat... No, però ell diu que es va tirar i la gent que Clar, és l'agafés... que no va ser, no? Com a... Va- No, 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 però no. així no Es va podia tirar un ser. forat i no hi havia ningú allà. Per això... Ell es pensava que arribaria a l'altre costat, crec que és. I no va... No Com va lo típic de la Perquè roba anava de les cases, borratxíssim. que estan al pis de dalt, tira la roba i arriba a la rentadora de baix. Sí. No ho teniu a casa vostra? No. Jo no, però... Tu tens a casa sé teva? què vols dir. No, són a casa meva burgesos. no, Ah. però a casa de les meves cosines sí. Ostres. En plan, són, jo, són a dos casa dels meus pisos cosins també hi havia. i en plan, a l'habitació de dalt tu tires la roba i baixa. Hi ha com un tobogan. I acaba en el cistell de la roba bruta de baix, que és on hi ha la rentadora. Que totxo, no? És molt totxo. brutal. Brutal, brutal. Tenen això entre el públic? Què dius ara? Però jo vull anar, jo vull anar només per tirar això. Jo per tirar-me pel tobogan seria Tirant, guai, I que hi hagi a baix una com el de bomber, roba tio, això. i amortigua. Com el bomber. Què té a veure amb el bomber? En plan, entres i fas... baixes. Bueno, Sí, totalment, però- totalment. Tira. No, vols dir la caïda libre Bueno, de... a veure, tornant al tema d'Apolo. Tornem al tema de Pol. Aquest tio, per posar-nos en context del capítol de crims, aquest tio anava perdudíssim. Carles Porta intensifants. Va dir, vaig a tirar-me d'un pis a l'altre, que segur que arribo. Sí, Però però li d'un costat a fan. l'altre i no va fer, no va I no va arribar, va caure fer per un forat, pum. a terra. Es pensava que Esclafat. vivia Mort. al També GTA. dic, Així. tot això tenim fuente? Perquè ho han dit aquí molt a la ligera. Jo he Segur sentit que les sí. veus des del poble. Llavors, Fuente Twitter. Fuente Twitter. com el van trobar? La gent que estava netejant Apolo, pues, estava netejant i de cop sent ring, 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 va sentir un telèfon. I van dir, de què és aquest telèfon? Van anar a sonar el telèfon i es van trobar allà un cadàver. El suspecte. Un suspecte. Una persona que havia saltat per un forat. Uau. Però a mi em sembla molt fort el de 2 dies més tard. Rotllo, tanques Apolo, l'endemà sorgent de festa... Clar, perquè quin dia va ser? Què? Apolo obren sempre? Obren dimecres? Dimecres? No, obren? però obren tots els dies, diria. Obren tots els Dilluns crec que també Sempre hi hi ha ha gent que vol merdes. sortir de festa, no? Sí, Barcelona. Però no, és ara Barcelona. No imagina't- els horaris d'Apolo. Però ara imagina't que el tio va sortir de festa dimarts I i fins dijous al matí no el troben. Però és que tot i així, en plan, encara que no sigui de festa, en plan, just al costat hi ha el Teatre Apolo, és el mateix edifici. Si és un conducte de ventilació, que hi passa aire, que va per l'aire Ja, però condicionat... comenta perquè, clar... Hòstia, avui fa pudor la claveguera, eh? L'home o dona de la neteja, tu vas allà a netejar i és que poder penses que el tio ha pillat una turca. Però Home, depèn No, a de... veure, si ha caigut de Perquè l'altre si baix, tu veus és d'un patxorrat deu forat, estar, eh? Sí, però està xafat, hi ha sang, probablement. Però que poder alguna... Tu vas a Apolo, tu et trobes un tio allà estirat al terra, que estava en posició que semblava que dormia, és que poder penses que ha pillat una turca. Però no estem parlant d'un tio estirat al terra, estem parlant d'un tio que ha caigut d'alta baix de no sé quants pisos. Com ha caigut, eh? Hi ha sang, però poder pensar és Bloody Mary, això. És el coat, eh? A mi em mata lo Ha vomitat. de que sonava el telèfon. A mi això em sembla bestial. És loco, això, és Rotllo- molt loco, és molt loco. Imagina que el té en silenci, He perdut ningú el el troba, mòbil, eh? He perdut el mòbil, deixa'm trucar a veure si el trobo. Allà. Arriba a tenir el mòbil en silenci i ja ningú el troba, eh? Pobret. Deixa Per que això, el trobi ja. moradeja, no sé com es diu en català. Moraleja. Fiqueu-se al mòbil, que si us moriu, sabran on sou. Si es moriu a Apolo. Si us I moriu el al Apolo. segon no sabem la historieta. El Ah, no, segon- sí que el la segon sabem. és una persona que Collons, sortia el d'Apolo, van el van atracar i es van portar regal. Una punyalada i Sí, unes quantes, poder. Telita, eh? Bueno, no ho sabem. Telita. Potser va ser un. no va arribar a l'hospital. Va. Això és el que sap. Això crec que no. Bueno, ja ho sabeu. Si, No, no, per si capítol sortiu de a Apolo, telèfon amb soroll i no passeu pel Raval. I no salteu forats negres. Bueno, sí. Sí. I de caps, si pot ser, tampoc. No, Es va tirar millor de caps? Això ho he dit. no ho sé, Bueno, a veure, no jo sé. crec que tan explícit l'autòpsia no és, eh? Es va tirar de caps, va fer 2 tirabuixons abans de caure. Home, si en Home, australià m'ho jo creuria, tinc molt clar que si mai caic d'un precipici, sé que m'estigui a punt de morir, faré alguna cosa èpic, perquè sigui guai, no? Un mortal backflip. Un mortal, alguna cosa així, sí, i aquí sóc. He fet 8 mortals. Sí, bueno, però... Sí, bueno, però estàs mort. Digues adéu. Com moriríeu vosaltres si no fos de vell? En plan, no de suïcidar-vos, sinó en plan... Si ves, us diuen, us morireu, i no serà de És vell, èpic, com us eh? agradaria? M'he de suïcidar, per tant. No, però en plan... Ah, tirar de manera que em mori. Que tirin un tiro al cap. Jo, Ja, però així no ho en plan... Sí, que em vols disfrutar. Home, tan per tant algo èpic, no? En plan, saps que vas a morir, disfruta. Ai, però a mi m'agradaria morir en plan que no me n'enteri.
Jo un duel. Però en plan que no sàpiga que vagi a morir, saps? A veure si em Un diuen... duel "T'has de d'espases- morir-" millor. Un duel Diuen, d'espases a la Fira Loja. "T'has de morir per collons", doncs jo com a mínim ho disfruto. Com ho disfruto? Pues jo què sé, un puenting com a mínim. Tio, hauré disfrutat els 5 segons abans. Va, jo no ho disfrutaria un Jo crec puenting. que no ho Sabent que, disfruto, tio. sabent que Però d'aquell puenting me mato... Et jo no- cardes un planxasso. Ja, però si diuen, t'has de morir, en plan, moriràs 100%. Red Bull Pot ser Stratos una sense manera. cap tipus de protecció. En plan, et tires des de dalt, l'estratosfera. et cremes... O et quedes... Jo sempre ho he pensat. I si et quedes flotant per l'espai? Ai, això és el típic... T'explota el cap, no? En plan que Què salta. a les passaria si piles el explota el típic cap. vídeo? Va, Però però- sense res. Sí, n'hi ha oxigen, Clar, no? te fogues. No, jo crec que t'ha mort de Te fred fogues. abans, no? Per què t'ha mort abans? Ah, no, m'he vist el Pots típic vídeo Clar, de però què passaria deus si... quedar allà congelat com Collons, Walt Disney i vas donant explotes, voltes a l'òrbita. explotes, No? Explotes, 100%. Explotes. En plan, Explotes? per la pressió... No, però merda. explotaries, jo És crec... el buit, és com si estiguessis al Sí. buit. Explotes Clar, si 100%. dintre... Explotes. Quedes allà ben comprimit com un... No, com un perquè nu. No, al contrari, Explotes. Al contrari. Hòstia, T'infles. els plats que fan volum... Que sí, que explotes, 100%. Bueno, no ho provarem, no ho provarem. En plan, la sang... Però això eren les típiques coses que dic, ai, i si un dia em quedo flotant per l'espai? Quan era petit, saps? El típic, ai, i si de cop trepitjo una arena movediza i m'enfonso? Les plantes Pensava que serien problemes reals a la meva vida, en plan, Sí, és que algun dia passarà i no sabré què fer. Sortiré pel carrer i se'm menjarà una planta carnívora. Sí, sí, les plantes les plantes carnívores també, en plan, i si carnívores, un dia El que m'atrapa anava a una dir planta ara. carnívora? Com un marsupilami, nano. Quina que puta. he menjat. Bueno, en fi. Tu, ara hem d'anar en tanto també, amb els tuits que pengem. Ens els controlen, no? O ho tinc mal entès? Segurament. Ah, no sé, és que ara Twitter és una cosa. Senyor... És una Elon cosa. Musk. Ja es controlaven abans, però ara... No sé, estan en coses molt rares en Twitter. Però és fake, en plan, No, no és fake. bueno, no és fake, ho vol fer, però encara no ho ha fet, en plan... Jo crec sí, que ja ho ha ho fet, ha eh? Ho ha fet. No, en plan, Podem A veure, posar posem un context. context? Elon Musk Posem ha context. comprat Twitter, vale? I està fent coses rares. Per la aquest gent que tio. no ho sàpiga, qui és Elon Musk? Elon Musk, un tio ric. Un Però- tio ric del cagat, tio més ric del Però món, crec cau que. bé o no cau bé? No, és un imbècil. Abans caia molt bé, però ara cada vegada cau millor. No, a cau veure, pitjor. molt bé, a veure. Abans sigut abans un caia imbècil. millor, cada vegada cau pitjor. Bueno, sí, Jo- que jo crec. Que em critiqui. s'està tenint la careta. Què has dit, Oriol? Jo sóc defensor de l'Elon Musk. Què defenses d'ell? Que t'ho dic, és un personatge, perquè ho és. Fa coses, no sé. No, a veure... No, sí, l'Elon Musk no és la persona que et pugui caure millor, perquè bàsicament és el tio més ric del món. Però no és per això que em cau malament. I a mi no que vas Bezos malament per i això. fa les seves coses... No, jo què sé, el de Emil de... Com es diu el de, el de Windows, no? El de En Bill Gates. el més ric En Bill és Gates, Bezos. aquest em fa cara bon tio. Bueno, A veure, fa cara un tio, però no crec pas que ho sigui. En tots aquests... Bueno, no, en fi, però si tu em digues. Jo no veus en fio un, el que pas. t'ha una En mica plan, d'Elon Musk, com a físic. tota aquesta gent No. tan rica... Ara, i un Jeff Bezos em fa por. I, com es diu? El robot? Que sembla un bot, literalment. Ningú es fa aquesta, Zuckerberg. així de ric, ningú fa aquesta quantitat de calés sense passar per sobre d'altra gent, sense fer-ho costar d'altra gent. Bueno, clar. Bueno, ja, Clar, però- per això. A partir d'aquí, Però la sabeta passarem aquí per sobre molta gent. nosaltres. Sí, no, però no. nosaltres farem calés. Estem arrullant. Sí, Bueno, un resum. Digues, Adrià. No, que ja ho veurem. Sí. farem calés. Bueno, el que està passant en Twitter és que Elon Musk vol que la gent famosa que té verificat el tic aquell blau, o no sé quin color és, el que tindrem tinc d'aquí blanc, poc. el tinc en blanc perquè el tinc en negre. Ara haurà de pagar, va dir al principi que havien de pagar 20 euros perquè si sortís el tic cada mes. Ara 8, no? 8. Ara ho ha rebaixat a 8 perquè la gent es va queixar, òbviament. Però una cosa, 8 euros al mes perquè et surti el tic. Bueno, clar, Però per hi què ha has de de pagar? tot, hi ha de En plan, tot si tipus. abans ho tenies gratis, per què ara has de pagar? Perquè aquest tio Però és s'ha que hi ha molta comprat. gent Mira, que té perquè el tic aquest que tio tampoc és- és famosa. Realment Clar, perquè és aquest això, tio es queixen. diu, mira, haig de pagar, no sé, el pis. Doncs ja ho trec dels tics de Twitter. Ja, però deien Però que tu- si això ho havia fet per recuperar la inversió, però ni de conya Sí. ho fa per això, perquè Sí, no fa- la recuperarà mai la inversió. No Jo la he vist- recuperarà jo vaig mai. Hi ha veure- gent que està perdent calés a Twitter ara mateix. Sí, bueno, és que Twitter mai ha acabat de ser rentable perquè no té font d'ingressos. Però, És a que- part dels patrocinis i els anuncis. Però, en plan, hi ha molta gent que diu que l'Elon Musk realment no ha comprat Twitter perquè va dir faré Twitter lliure, llibertat d'expressió, que tornin Trump i totes aquestes merdes que deia, sinó que realment necessita un negoci pel qual sustentar la seva riquesa, perquè la seva riquesa s'aguanta en accions d'empreses que si algun dia baixen aquest tio es torna pobre i necessita com Què vols que et coixí. digui, Durant necessita ser pobre. un coixí més gran i ha comprat potser. Twitter per això. Però realment no, Jo sincerament no era crec que ha així. comprat Twitter per marcar paquet. Per dir, mira, tinc calés i me'l No, puc comprar. ell vol que vaig crec que llegir se que li ell volia està- que pensessis això, però realment era perquè necessitava vendre accions d'altres empreses que tenia ell, però alhora necessitava que no baixessin aquestes accions, i si les venia baixaven, perquè és en plan, la gent es caga. Coses de diners molt rares. Jo simplement Bueno, ja crec veieu. Que si algú vol fer borsa, que parli amb en Sí, Jupi. per treure calés no ha comprat Twitter, començant per aquí.
sinó jo crec que inclús, mira que et dic que és més màrqueting. No, el tio necessitava, Sí, que, ara es parla totes, d'ell. necessitava que els seus calés estiguessin diferents empreses. Però si treia els calés d'una empresa, en plan, les accions d'aquella empresa baixaven i no podia fer això. ZZZ, els da, Déu saber. Parlem d'un altre, Bastante. parlem d'un altre tio L'economia. molt ric i molt rellevant al panorama europeu. L'Almeida. Què ha passat amb l'Almeida L'Almeida un cap, aquesta setmana? Bàsicament l'Almeida últimament l'inviten molt a estrenar camps. L'Almeida, per qui no ho sàpiga, és l'alcalde de Madrid i és un personatge peculiar. Sí, A mi cau molt bé aquest Pau. Cau molt bé, aquest cau molt bé. Cau molt bé. És aquesta... En plan, És patxa que flipes, no, PP, aquest tio? PP. És del PP. És del PP, sí. Però no sé, tio. Sí. No, Però podria ser, sí. no sé, del Partit Pirata. Llàstima també. que és de l'Atlètic de PP Madrid. cauen bé, vull dir, en Rajoy, tot i, a mi em caia bé, no sé, em caia bé. Perquè era mig... Era una Tontet. mitja... Perquè són com monos, són com... Ai, que guapo. Menys l'Ayuso no. Uf, l'Ayuso no. Va, que també hem de parlar de L'Ayuso, l'Ayuso, sí, eh? té- Cuidao. Van anar de festa, no? És que vaya de un plater. No, l'Ayuso va anar a Polo ahir, no? La Ayuso és la de la Comunitat de Madrid. Sí. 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 És que és Sí, que sí, Madrid, és que Madrid. Hi havia un xipeig, no?, entre l'Almeida i l'Ayuso? No, entre Casado... No eren Casado? Bueno, bàsicament... No crec, Sí, anem amb l'Almeida. Almeida, bàsicament, últimament estrena molts camps i ara l'últim banger és que va estrenar un camp de rugby i va estrenar-lo, els estrenen com xutant la pilota i va rebentar el cap d'un periodista. Va fotre una xutada. Pitjor és que no és el primer cop. No és el primer I no, cop, és el primer cop. No és el primer És que cop, no la eh? primera vegada. Va rebentar el cap d'un nen, En plan, no també. sé si ho sabeu, però PP s'absté per putos periodistes. I el que intenten és rebentar cap Rebentar És periodistes. així. Cada un que rebenten és un menys. Sí, sí. La Sabeta no són periodistes. No. No, home, no. Som tertulians. No acabaran amb nosaltres. Sí. Bueno, ara que estem amb l'Almeida, l'Ayuso, què? Què l'Ayuso ahir? No s'ho va passar bé, És el millor vídeo que he vist en molt de És temps. molt bo, és molt bo. Adrià, que l'expliqui l'Adrià, Que era a los 40, no? Sí, els premis de los 40. Els premis. Doncs estava cantant la... Anita. Anita. Què cantava? No sé quina cançó. No sé, era una cançó... No sé, no sé quina, no no. sé. Era famosa, no? En Sí, plan, sí. Sí, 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 a mi me famosa, sonava la famosa, cançó, famosa, però sí, no també. sé el nom ni res. Doncs això, que va anar a ballar amb la Ayuso. Sí. A veure, Va ballar. ballar Va ballar un vals. Va anar a aparejar-se l'Ayuso i va dir Defineix que sí. ballar. Perquè unes sardanes no va fer, eh? No. No. Jo crec que hauria preferit ballar el que va ballar que no pas una sardana, l'Ayuso. Això ho puede ser. No, sí. I era Mora ahir Però és que- als 40 o no? No, crec que no. Estava massa enfeinat amb l'àlbum, Sí. no? Sí. L'Adrià li agrada. A mi també. L'Adrià li agrada. Ah, no, No. tu t'agradava i a l'Adrià no, no? El què? L'àlbum? No, ara li agrada també. No, sí, perquè... Avui ja t'agrada? Havia escoltat la meitat. És que va dir, no, a mi m'ha decepcionat molt. Havia escoltat 4 Em cançons. portava 4. De 14. I una és la intro. Però tornem amb l'Ayuso. O sigui, és que no és que ballés, és que per ficar en context, no és que ballés. Ella estava assentada així. Assentada així. I l'Anita parrejant-li a davant. Li he fet lap dance, més o menys. Clar, és que a nivell català és com si, jo què sé, el tio d'Oques Grasses es posés a parrejar-li l'aragonès. Imagineu-vos aquesta imatge. Els Premis sí, Gaudí. sí. Buah. És totalment així. Joder. Però és que a més, si fos... Mare, el de Buos a carro un pet amb l'aragonès. Si en comptes de l'Ayuso fos en Pablo Iglesias o la Colau, dius, és lo típic que farien. La Clau sí. Però l'Ayuso... És que jo no els veig No. als 40 Music Awards, els Pablo Iglesias i la No, Colau. jo tampoc, ara que ho dius no. tens raó. Bueno, la Colau estava una rave, no? Però- Ja va fer allò. Bueno, sí, és que la Colau... És que hi ha més vídeos No, de festa La de Clau fa moltes que coses jo sé. així, és molt guai. Era LGTBIQ+, era pot ser. una reivindicació. No, collons, es va fer famós també, que estava ballant allà. Sí. Pot ser. Però a veure Sí, també, va bé. en plan, en aquell mateix vídeo, en plan, si l'allargaves una mica, no en el clip, sinó en el vídeo, sortia que hi havia una dona, un parell de cadires més enllà de l'Ayuso, que l'Anita també li va anar a parrejar i la tia va fer així. Se va apartar Sí. amb la cadira i li va Sí, fer una sí, sí. mirada de En fàstic. sèrio? T'ho Però juro. jo tinc una pregunta. La Anita va anar a parrejar-se especialment a l'Ayuso? Sí. Jo crec No. que sí. Jo crec que sí. No, però està... Jo crec que sí, perquè man, tu dius, Aquesta em tia vaig és a parrejar a presi- l'Ayuso, és- aquesta persona... La pregunta Creia és... molta no reflexió. és- Sí, Crec que no és era la espanyola. Ayuso. Qui era la Ayuso? Jo crec que que no és Jo espanyola. no ho sabia. En plan, Jo no em crec que no sàpiga qui és, en plan, que se Home, li no va... és de qui però és. crec que és de Brasil aquesta És tia. de Brasil, és Sí, igual. la comunitat de Tu saps l'Equador. qui és Brasil. la... Sí, és que és això. Tu saps qui és la presidenta de la comunitat de Brasil? Però jo crec que era la gràcia
que volia fer era canviat. barrejar-se l'Ayuso. No, però- Vull dir, imagina't que és, jo què sé, el jefe de màrqueting de, jo què sé, merdes. No, jo Tu crec creus jo crec que no ho va fer especialment, perquè és això, després Jo van crec que no aparejar sabia també qui altra gent que no era ningú. Creus que no sabia qui era? No, no. Hòstia, L'Ayuso està- va fer estava molt bé, primera l'Ayuso fila. és molt top, Sí, sí. Per cert, l'Ayuso És és... que imagina que s'aixeca l'Ayuso i li És segueix que el Pedrero. No, imagina't que és que tu... la Yuso va fer així una mica. Sí, no. Va fer així? Però va intentar- Va fer així, però no era- vale, no, mira, no. No era seguir-lo, l'intentava dissimular. Però tu imagina't que, en plan, I li agradava. et pareix Ho han dit l'Ayuso al xat, li i, agradava. en plan, quan ets gran, tens nets, i dius, quan era més jove em vaig parejar l'Ayuso. President Hòstia, molaria, L'Ayuso, que ara és, no sé, reina d'Espanya. Segurament. No vaig barrejar. Pues quasi, ja. Sí, S'ha de parlar. Bueno, lo de la princesa d'Espanya. Que va haver d'anar a cagar en un vàter i s'hi va fer una foto. No ho va veure? Com? En Jupe, quin... No, ho vaig veure per Twitter. Viu a Matrix, en Jupe? No, ho vaig veure per Twitter. A veure, explica. Va haver-hi com tot això del dia... No, ja va haver-hi... No sé si era Tots Sants, no sé què, un acte institucional que hi anava lo d'Astúries, la princesa d'Astúries, Sí, que hi anava la Leonor sí. i el rei Leo. i la La Letícia. Leonor és de petit o la gran? La gran, L'hereva, la heredera. pubilla, la pubilla d'Espanya. I l'altra com es diu? Sofia. Leonor I I Sofia. com es diu Letícia en català? Infanta... Sofia. Sofia. Letícia. Com l'abuela. Sí, com l'abuela. No, Bueno, pues, l'abuela. la Leonor, la Letícia Sí. i en Felipe. Però la Leonor tenia gastroenteritis. Vaya putada, eh? Serrai ni té... Igual. Què? I va anar igual, no? Que ja, és Que que, sí. jo vaig veure el típic vídeo que deia... No, va sortir, tenia gastroenteritis, però no va poder sortir a fer el discurs. I va sortir la Letícia a dir, bueno, es que Perdón, Leonor no ha podido venir. la princesa està indispuesta. Sí, i després, quan se va acabar l'acte, quan lo típic, que van tornar cap a Madrid, no? Lo normal, crec que amb cotxe, no sé què em va tornar. És igual. Com en Jupe sap aquestes coses? Però ho vaig veure per Twitter! Passo la vida Al xat ens diuen que tota la família real tenia caguetes. I van haver de cagar tots molt. Bueno, Devien això, haver menjat caviar a mal estat o alguna cosa això, així. i per indisposició de la princesa, Mhm. van haver de parar en un bar de carretera perquè havia de fer les necessitats. Rotllo, hòstia, la princesa, haig de cagar, deixa'm anar al bar Traquinyol. A fer un pi. No, doncs literalment així. I quan va sortir, clar, era la princesa. Tots els del bar, tots els que Què estaven els hi allà van dir els sentats. del bar? Clar, Entra ha la cagado princesa- bien. No, entra la princesa i els diu, perdona, tengo que ir al lavabo. Hòstia, la princesa! I el cambrer, antes paga una agua o És que algo. el que anava a dir, ho anava a dir. Creus que li van demanar que havia... Clar, primer, una jo què aigua, sé, fes un cafè. On era això? No sé, un poble per allà. No, jo crec que... Conviden a tapa, si Perquè hi ha compres una una aigua. foto, jo he vist la foto a Twitter de tota la gent del bar, tots els cambrers, tot el dueño del bar, tots allà, amb el rei, la reina i la princesa allà així. Esperant que la nena acabi y les sortien caguetes. noticias de Lola en lecturas. La foto que se hace después de su indisposición en un bar Jupi, de Asturias. tens l'Ola i el Lectures al teu pis? No. Vale. Ho vaig veure per Twitter. Vale. Segueixes a A l'Ola i el Lectures a No, però Twitter? segueixo gent que va comentar-ho. En plan, va fer retweet amb Ai, cita. doncs em sembla molt real, És tu. el millor que ha passat aquest any Que per la mi, família ha real passat- és molt És real. top. Veure com els reis també caguen, mola. Ara, caga el rei, caga el papa, de cagar ningú s'escapa. Com a Black Mirror amb lo del porc. Ja, però... Ja prou, en Jupi ja no sé Jo no què entenc qui va què està dient. No, Quin porc? El que es... millor no ho dic. El, que es El públic ho follen sap, el públic ho sap. Hi ha un Sempre episodi que l'últim de fer el rei això. és tot el porc. El rei... Bueno. Però que és el rei, és el, Sí, sí, és el sí. president. Bueno, pues és el O mateix. primer ministre, va veure així. Tots caguen. Bueno, en fi. Abans d'acabar, Sebetiers, volem avui encetar una secció que tenim ganes que participeu vosaltres, que es diu Obrim melons. Obrim melons. Perquè tenim ganes d'obrir-los. Temes que us interessin, temes nostrats, d'aquí, de la terra, els poseu pel xat i aquí comentarem. Jo obriré un meló del meu cosí, que m'ha enviat un àudio. El meu cosí. El teu cosí també. El meu cosí. El teu cosí? És L'àudio? un gran fan. No, no ho puc posar. Ja em Abans vaig... em preguntava Crec que... Què deia el es cosí? droga a Corunya o al Parlament del Regne Unit. Què creieu? I per què just el del Regne Unit? Collons, al Parlament del Regne Unit que van dir que cada 3 de 9... Jo què sé. Sí, no, els lavabos aquells, nano. Hi havia coca per tot arreu allà. Allà es mou la coca... Jo crec que com... en tots els parlaments en general, Sí. No, però és que el del Regne Unit és molt heavy. En plan, hi ha vídeos del Parlament del Regne Unit Tinc que una tots notícia comencen del Regne Unit! xerrar. Tinc una notícia molt gran. Heu vist? Hi havia una batalla d'un enciam contra
ara havia sigut... La Liz Truss. La Liz Ah, Truss, sí! i va guanyar Ho vaig l'enciam. veure. Què? Això va ser una batalla. Saps que la presidenta aquella que ja no és presidenta del Sí. Regne Unit. Va durar 2 mesos o alguna cosa Va així. durar el 45 temps dies. d'enterrar la 45 reina dies. i va marxar. Pues, el dia que... Sí, no, va El dia ser- que la van fer primera ministra, un random va Sí, va obrir un canal... va en obrir plan, en directe I era una on hi havia batalla. un enciam. Però un enciam massa específic, en plan, crec que deia la marca i tot. I deia, sí, tardaria més a podrir-se l'enciam o que aquesta... La cosa era directe de l'enciam Uau, que- fins que la bo. fins que la primera ministra Sembla- deixa el Va guanyar càrrec. Literalment, va deixar la primera ministra al càrrec i l'enciam encara estava perfecte. Va guanyar l'enciam. Doncs em sembla Va guanyar molt l'enciam. Va tot. guanyar L'enciam l'enciam. d'avui en dia aguanten molt, és Un un enciam puto ídol, iceberg, o un enciam rodó. Ah, vés a No? saber, Tipus poder d'enciam. D'aquests estic que dient. formen cogollo. Cap Amb d'ell. tots els respectes, Cogollo. poder un enciam de l'Aldi que això poder d'aquí 100 anys encara te'l pots menjar. Amb tots els respectes a l'Aldi. Però No, l'Aldi encara, de fet. Problema tens. Qui aguanta més? 44 dies, En no? Carlos III o l'enciam? En Carles III, qui és en Què Carles? és en Carles El nou III? rei Tercer? El meu rei. d'Anglaterra. D'Anglaterra. Pensava que deies el d'Espanya. És que... Per què dieu Carles? És Charles. Charles. En plan, és com si Charles tu diguéssim III. Marco. No et fotria ràbia. Quan ja et vingués i digués és Marco. No va treure un nom. Marcos. Vale, és igual, perdoneu. Marcos? Què dius? Sí, sí, sí. Marcos. Res, Qui no, està dient? el llegendari... En Marcos Algun veia. dia parlarem de Marcos. De Marcos? Podries estar mirant. És que no sabem quin és el nom i quin és el Perdoneu, en cognom. aquest moment. Ja, És tot junt. És una persona. En fi, tenim algun meló per obrir? No. Xat? Tenim melons? Posem melons, va. Va, melons. xat. Bueno, xat si té no, un us meló? donem... Fins... Espera. Marcos Gaia s'escriu junt o separat. Aquest és el meló. Meló. A veure, es deia Marc Cosgaia. Qui ha de penjar el Es deia Marc Cosgaia. No es deia Marcos Gaia. Adrià, sisplau. És a Ah, dir... diuen que opinen del McDonald's de Banyoles. El McDonald's Oh. de Banyoles. Ah, Oh. ostres. McDonald's de Banyoles. McDonald's de Banyoles. Primer de tot, esteu a favor o en contra? Home, A favoríssim. Anem per parts. Josep. A favoríssim. És que en Josep tenia tota la cara està a favor. És que- Jordi. Uf, me la pela que flipes. En plan... No sé si durarà gaire. Però si dura... Només hi aniran caquillos. Com? Només hi aniran caquillos. Que quilles. Ah, però havia entès rotllo de caca. Que Ja, jo també. No, però jo crec que sí que durarà. Potser dura, És que però si, jo- si dura és per canis. No sé però què és. entre setmana qui vols que vagi allà? Qui anirà allà? Pues el que tingui gana. Bueno, un McFlurry entra, tornant de la Home, en lloc d'anar al set, anar allà a fer un Big Mac. No, El Volt és que- està tancat, no? La cosa A veure, és, estava el mal Volta s'ha posicionat. tancat, sí. No, el Volta s'ha tornat a obrir. Ara Sí, es diu el el Tanc i és rotllo ovella negra. Bueno, No, és diferent. Però Bueno. és una cerveseria de luxe. de luxe, eh? Sí, és luxós. A veure, té de cerveseria que hi ha com 2 tancs enormes que posa Estrella d'Am. És tota la cerveseria que és, eh? Però és maco, és maco, no és com una taverna. No anomenem marques, que no ens paguen, eh? Però Ara. és del senyor que monopolitza els bars de Banyoles. també. Sí. Tampoc Elon el Musk, nomenarem. és el mateix. Banyolí. L'innombrable. Elon Musk, Banyolí. Hòstia. L'innombrable. És el Mas Banyolí, literalment. Elon Musk Tota gent està forrat. Elon Musk, Banyolí. Bueno, Oriol, tu què n'opines del McDonald's? Jo, a veure, estic en contra perquè és menjar bessura. No deixa de ser menjar El bessura. set molt en contra, eh? Molt Hi ha un en que diu, menjar bessura. aniré a tirar pedres, eh? Jo si hi ha una quedada per anar a tirar pedres m'apunto, poder. Però per la gràcia, Jo eh? hi he No perquè botifarrada. em faci Si van botifarrada, m'hi apunto. Ostres, des de... No, Una botifarrada. si us Ojito, demanen al botifarrada McDonald's. de ceba. des de la Sabeta. Per què no tirem cebes en comptes de pedres? Des de la Sabeta No, proposem... perquè és menjar. Proposem i fem una El menjar no crida. es pot llançar. El dia que s'obri el McDonald's de Banyoles, anem tots a fer una botifarrada a la fresca. Sí, però abans ens pillem un McFlurry. No s'ha de com... Adri, calla. Anem tots a fer una botifarrada Si a la obren al fresca. març, una calçotada. O una calçotada. Perquè, què és un calçot? Una ceba. Però podem fer botifarrada de botifall. Però en vez d'all, de ceba. Ceba? Boticeba. Des d'aquí fem una crida als Tu del que tens CESP pares- a fer Jo crec que botifalls. depèn de l'època Preparo. de l'any podem tirar. En plan, per exemple, si és Nadal tirem polvorons. Si és ara tiraríem castanyes. I si és per calçotada tirem Ah, però tirar. calçots. Però el polvoró és molt poc català, eh? El Ja, polvoró és poc però- català. Home, no. Jo a casa la meva àvia sempre De regal que hi ha català. Les Els neules són polvorons que no es catalanes, menja no? ningú, tio. Home, els torrons. Els galets, òbviament. Els galets. Els torrons, però el torró xixona no és, perquè és de Gijón, no? Sí, crec que sí, eh? Però els torrons Vicenç són catalans. No. En Vicenç va ben marxar, quan... Sí, va I tant, quan Camp. O el de Gramunt. El de Gramunt ja crec que sí que és català, Sí, té no? un molt català Gramunt, Pues eh? podem tirar El més català segur que és el freixerets. Xuxar. Sí. El Xuxar és molt català. Suixara és aquí al costat de Baribó, La hi ha la col·laboració fàbrica. de Suchert a Moreo va néixer a Bueno, Vilafranca del I Penedès. la col·laboració de Vicenç amb Donut
Hòstia, l'he vist. Heu vist el donut Sí, de, sí, sí, de... l'he vist. Es comprarà, Aquest es comprarà. Sí. L'altre dia era És com una Fosquitos, barreja molt rara, no? Fosquitos a Moreo. Au, així, una fusió molt estranya. Quina cosa més rara. Sí. Bueno, els melons s'han quedat una mica... Hi ha melons o se'ns han podrit tots? Pues Melonets, això podem dir. melonets. McDonald's, estem en Aneu-nos contra a de enviar menjar melons per basura. al pròxim podcast que serà... No volem menjar basura a Banyoles, no volem McDonald's. Jo estic a favor, però... Han preguntat merch i pròxim convidat. Merch, Doncs anem a respondre aquestes dues coses per El acabar ja merch- aquest podcast el d'avui. És A un veure. tema s'ha de parlar. que estava S'ha de parlar, estava inclús- sobre la taula del merch. I els Sí. hi podem preguntar què volen. Sí, Ja, què voleu? Nosaltres- Perquè podem fer... És que ens Tasses. il·lusiona... Diguem que ens il·lusiona a Mireu, nosaltres. aquella tassa d'allà de la dreta, la d'Adrià, és feta casolana, aquesta tassa. La vaig fer jo amb les meves pròpies mans. amb el Hoffman, no? Sí. Amb l'Arpupa, crec que va ser. Arpua va fer això. té molta No, pinta, és que ens allà paguin. on hi ha campericos que fan càterings ara. Verdi. No sé com Era és. Verdi. el Verdi. Vaig En fer Suïs- allà. Sois, quin personatge, podem convidar. S'ha de convidar un dia. Soi, si veus aquest vídeo, et convidem a la sabeta. Què més voleu? No, Samarretes... Volen mitjons, samarretes, Nosaltres tenim una boina. Nosaltres volíem fer gorres. boines. Volíem fer gorres. Els Calçotets. Nosaltres volíem fer gorres. Jo crec que gorres boines es pot fer alguna pel cap. Un diu, si ho fan Que Jordi, guai. tot em va bé. Qui ho diu? Universitat, tu dos, tres, quatre. Universitat. M'estimes? Paga'm la xarxa. Però, al tanto que podem fer bon merch, Uah! L'Universitat de 234 ha dit que un dia podem fer cata de torrons. Això ho podem fer per Nadal, Hòstia. Ostres! Gràcies, universitat. No. Vi Pel per pròxim aquest, vi per aquest. pel pròxim podcast fem una No podem mica... fer, merda. Fem cata de No podem torrons. fer. Per què? Perquè ens falten 11 seguidors. Jo crec que Seguiu-nos. podem fer aquest leak. Farem un especial Nadal. Ah, sí? I quan el Sí. farem, Oriol? Quan el farem? No ho sé, però farem un especial No. Nadal. Especial Nadal. El farem per Nadal. Per Nadal. O per Sant Seria Esteve. l'hòstia fer especial de Nadal No, a l'agost. podem dir una cosa? Bé, això Diguem-la, que he dit no és digues. 100% oficial. És que recordo que ho vam parlar, però ara no sé si és real o no. Digues, aquí som transparents. Ja, amb el sí, públic. crec que sí Va, que sí. si ho dic, ara ja es fa. Sí. Ens estem calentant, Només dic això. És que sé el que dirà i... Ja, jo crec que també. El dia No sé, Ai. 31 de desembre a la tarda, aquí, esperant les campanades abans d'hora, amb la sabeta. No, podem fer les... Veniu de gala. Les campanades de Nova Zelanda. No, vam Campanades dir, de Nova farem Zelanda, van dir. celebrarem les campanades de Nova Zelanda. Farem Això ho farem. competència És així, Levi. és així, Farem és competència així, Levi. Sí. Ja agafarem una hora que sigui... Ara Nova Zelanda... Nova Zelanda crec que és en matí, de fet, O, Ja, o Nova la nit i Zelanda tot. és 24 hores abans. Algun lloc el deuen fer a la tarda. En plan, a les notícies el dia 30 ja surten les Algun lloc campanades del de Nova planeta Zelanda. deu Sí, sí, caure a la és el tarda. primer de tots. Nova Zelanda. Taiwan, Bueno. Hong Kong... En fi, anem tancant els melons, tu. El merch ens ho apuntem. Però Per Sant Joan parlant també d'especials. diuen. Per Sant Joan. Parlant d'especials. Sí. Què passa el mes que ve? Què passa el mes que ve? Què passa El mes el que mes ve, que ve? hi torna a el haver-hi mes que ve? podcast, perquè això ja Això és mai acaba. fixe. Aquí anem seguint. Llavors, el mes que ve, tornem a tenir convidats. Convidats o convidats? Convidats. Oh, convidats. En plural. No se sap. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Durant aquest mes Us donem pistetes. us donarem pistes Pistes. i el primer que l'encerti podrà venir de públic a la sabeta. Hot take, Primera notícia. Vaya calentada, No passa res. Sí. Per Sí, tant, és així. per tant, espavileu. En fi, alguna cosa a dir? Anem xapant, no, ja? Juppé, pots dir algunes coses abans de tancar el directe? No tinc res més a dir, Portem bastanta estona parlant, ja. Jordi, pots dir tu també algunes coses? Sí, ni el fo. Estic d'acord. No, no tinc res a dir, sincerament. M'he quedat en blanc. En fi, Jo tinc una cosa a dir. digues, Oriol, va, vinga. Jo petit no volia ser futbolista, volia ser jugador del Barça. Sempre. Ai, un Visca altre el cop Barça. amb Piqué, de veritat. Sempre. En fi, Ara ho has dit, ara ho has dit. moltes gràcies a tothom per haver estat en el directe. Esperem que us hagueu quedat fins al final. Si voleu recuperar qualsevol de les coses, el directe d'abans que anava una mica amb retardància, el penjarem tot a Spotify, que ens podeu seguir allà. A YouTube, a YouTube. Ens podeu seguir a YouTube, a TikTok, a Instagram, que anirem penjant coses. A Twitter. I al tanto amb el que hem dit. El mes que ve, convidats, us deixarem pistes i qui l'encerti podrà venir aquí amb nosaltres. Res més, no, nois? Res més. Feliç castanyada a tothom. Esperem que ho passeu molt bé. Feliç Visca castanyada. la sabeta. Visca la sabeta. Aquí Sempre. som Visca gent de la Catalunya. ceba i el mes que ve tornarem. Visca la sabeta. Espanya.
Aquí som gent de la ceba. Benvinguts a la cebeta. M'espanta la idea creuar la frontera. No sóc de pols però he anat a l'era. La vida que vols és una quimera. Foc al paper i no mirar enrere. La casa, la calma, la peli, la manta, m'esguarda la cova quan parla el fantasma. Soc massa burro com per plantar-li cara. Un home no plora, si plora s'amaga. Confronta la bèstia, desperta consciència. La mala fortuna visita els de sempre.